Són les integrants del grup de competició del Club de Gimnàstica Rítmica Pasqual Calbó de Maó. Com tots els divendres des del juliol han hagut de fer 20 quilòmetres en cotxe per poder entrenar al pavelló d'esports de Fornells, l'únic espai que han trobat disponible. La raó s'ha de buscar en les obres frustrades que s'han dut a terme aquest estiu al poliesportiu de l'Institut Pasqual Calbó, unes obres pressupostades amb més de 230.000 euros i que havien de posar fi a imatges com aquestes, amb el pavelló completament negat. L'actuació més important s'ha centrat en la retirada de les bes de la coberta, però els problemes de debò han sorgit quan s'han escomès els treballs de substitució del paviment. Un pare mos ha fet un programa perquè no mos deixem a cap fieta a Mó, i en el programa aquest pues, anem pujant a les fietes i així sabem quan arribem que les tenim a totes. La situació ha obligat els alumnes del centre a traslladar les classes d'educació física a altres indrets, com la sala multifuncional que comparteix amb l'Institut Cap de Llevant, el pati o el pàrquing del pavelló de l'Èstia Menorca. Per negligències d'execució duim un retras ja de més de 4 mesos amb perjudicis importants. S'ha retirat el paviment acabat de posar perquè no complia els requisits i ara s'està a l'espera que executin la anivellació correcta del paviment. Les proves per eliminar les restes d'adhesiu amb productes químics no han donat resultat, cosa que obligarà a emprar mitjans mecànics. Des de la conselleria no descarten sancionar l'empresa pel retard.